Doncs mos un any més amb una campanya aquí a Mestre Ramon. Enguany, com s'ha fet en altres edicions, tornem a comptar amb un equip de voluntaris en eh, part internacional, eh, a través d'una organització que es diu Servei Civil Internacional. Tenim gent d'Alemanya, de Finlàndia, de Polònia, de Rússia, d'Itàlia eh, i de la República Txeca. I després també tenim estudiants la de, Lacan de la Universitat d'Alacant i de l'Universitat de Sagiris Balears, que ens estan ajudant amb el projecte enguany. El que hem plantejat eh, per, per aquesta campanya que ara començam, aquesta és la primera campanya del 2014, en farem dues més, eh, i en total seran dos mesos a feina, que, que actualment és molt de temps per a aquest tipus d'intervencions eh, programades, eh, que són un poc orientades a la recerca. En aquesta primera edició eh, d'enguany hem contemplat doncs, seguir la neteja de vegetació al jaciment, que això ens està donant molt bons resultats perquè moltes vegades només ja van mata i ullastres i vegetació, estem trobant estructures que, que podem començar a entendre i interpretar. I també hem començat amb, amb l'excavació de nivells superficials resseguint el que és la paret interna de la morada. La murada es veu en la meitat que s'ha conservat, en tot el seu perímetre, per l'exterior, vull dir, són pedres enormes i, i, i sempre s'ha vist, però per l'interior, que són parets de, de, pedres mitjanceres i més petites, doncs això està, està cobert i, i no s'ha fins ara. El que estem fent és la seguir-ho per veure tota semblada d'aquesta estructura i segurament amb un pot de sort en algun punt aquest parament s'interromprà inter, i trobarem una segona, un segon accés, una segona porta eh, en, en, aquest poblat, que de moment només en tenim, en tenim localitzat un. Uh, el, el portal que hem localitzat uh, primer ja s'havia vist, s'havia descobert arreu d'un espoli, vull dir, ja estava mig excavat, però en fer aquesta neteja i, i l'excavació dels, dels per elements interiors a la murada estem veient que és una estructura molt més complexa eh, que a Balears en tenim pocs paral·lels. En, en primer lloc, aquesta murada no va recta, no va transversal al mur, sinó que va en diagonal, va, va un, un poc eh, tort i això té una, una finalitat defensiva molt clara, era per, per eh, dificultar als atacants l'accés a la cinta. Però és que, a més a més, per la part interna hem trobat una estructura dosada, que podria ser una mena de torre o, o, qual, o qualque cosa, que encara feia que, que, que accedir a l'interior de, del poblat doncs, fos més eh, dificultós. I d'altra banda, coses que, bé, a nivell superficial, eh, tot el que trobem d'ossos i ceràmiques són coses barrejades de, de molts segles, des de ja una sacola cola fins a, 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 ceràmiques antigues, però tot està, en aquests nivells, sempre està tot barrejat i mos aporta molt poca informació. Però sí que hem trobat qualque fragment que, que bé, obre, doncs, perspectives i, i, i de un poc l'importància que devia tenir aquest lloc perquè són fragments eh, un, en concret un fragment de ceràmica que es va produir a la zona d'Atenes en el segle IV abans de Crist i això el que sabem a Mallorca és que d'aquest material, d'aquestes ceràmiques n'arriben molt poques i sempre estan en poblats costaners uh, segurament uh, bueno, aquest poblat d'aquella època tenia un, un important dinamisme com a focus de, de recepció de, de materials que venien de fora La, la ONG Caldadú és el servei civil internacional en aquest cas la branca de Catalunya, i el que fan és un poc eh, passejar arreu del món, fent camp de treball, que les diuen, eh, per conèixer un poc diferents cultures i ajudar eh, en general en ses, bé, eh, a descobrir les cultures locals i en aquest cas se més en el que és el tema patrimoni local. Un trabajo muy duro y uh, todos los días um, hay el sol que, que uh, bueno, que nos uh, toca un poco. Y um, bueno, hacemos um, pausas regulares y todo va bien, <laughs> ok. Y es un buena vista aquí, así que trabajar es más fácil. Nueve años eh, estuve en Mallorca con un amigo, viajar eh, todo, to, eh, por toda la isla. Y eso es la segunda vez aquí. Eh, algo diferente ahora, no es eh, relajar, pero. ¿vale? Tenemos eh, teníamos el, el, el weekend el fin de semana pasado eh, y eh, podíamos relajar y visitar algunos, algunos lugares interesantes muy bonitos en la Sierra Tramontana. Estudiante de historia está muy bien porque puedes practicar, decir, eh, excavar es, o sea, la arqueología es algo fascinante, aunque ahora mismo es básicamente trabajo de decir, ir quitando hierbajos, escava, o sea, quitar tierra para poder descubrir eso, pero bueno, estamos estamos emocionados porque es decir, tan pronto acabemos con de decir de, delimitemos un poco más el muro, podemos empezar a excavar de verdad, con lo cual, pues, bien.